L'Ajuntament de Caldes de Montbui es reafirma de moment amb l'opció de mantenir tancat el trànsit durant els caps de setmana a l'avinguda Pi i Margall. La petició de més d'una seixantena de comerciants de l'avinguda de fer un pas enrere en la bienalització del carrer i reobrir-lo com a mínim els dissabtes al matí va arribar a l'Ajuntament en forma d'instància a finals de 2021. La regidora de Comerç explica que la resposta del consistori va ser que respon a un model de poble que prioritza l'espai per les persones, especialment durant els caps de setmana, com es fa en altres municipis de la comarca. Després d'aquesta resposta, segons Carme Germà, no han tingut més comunicacions. Jo crec que el que ha passat és que durant els mesos de gener i febrer, evidentment, el comerç, però això no ara ni perquè el Pi i Margall estigui tancat al trànsit, sinó de tota la vida baixa considerablement, i potser ara s'ha reprès una mica aquest debat sobre el tema del Pi i Margall i la peatonalització. La regidora apunta que en el seu moment l'Ajuntament va fer un estudi i va valorar que molts establiments dissabte a la tarda són tancats. Amb tot, afirma que no es tanca en banda i que si els comerciants ho volen, estan oberts a parlar. Afegeix que, de moment, els botiguers no han demanat cap reunió. No hi ha plantejada l'opció de fer una consulta, però vaja, vull dir, ja et dic, tot es pot parlar amb ells. Jo veig més factible parlar amb ells i si insisteixen en el tema de l'obertura del trànsit els dissabtes al matí, no em semblaria malament, però si ells estan tancats el dissabte a la tarda i el diumenge no obren mai el diumenge, llavors no sé si té gaire sentit plantejar una consulta. Segons el consistori, els vianants estan satisfets amb la nova mobilitat, així com els establiments de restauració, que poden tenir més taules a la terrassa. Quan feia poc que Carme Germà era regidora de Comerç, a finals de 2021 es va reunir amb els comerciants per aquest tema i va ser aleshores quan els va aconsellar que presentessin la instància, que finalment van signar 63 establiments.